Benvinguts una vegada més. En aquest vídeo us porto un repte que flipareu en quadrícules. Em sembla que començaré pel 35. Si sumo 35 més 10, em dóna 45. I si ara tiro cap a baix en el número 22, 45 més 22 em dóna 67. Seguiré anant a parar al número 31. 67 més 31 em dóna 98. I ara ja 98 més 15 em dóna 113. Doncs bé, aquest és l'exemple de repte que us proposaré a continuació. Llavors, la primera quadrícula que m'heu de resoldre és aquesta. Passats uns minuts explicaré la solució i acte seguit farem la següent quadrícula. Estem preparats? Som-hi! Bé, vas bé. Per ara portes una suma de 181 i hem d'arribar a 379. Ja tens la meitat del camí fet. Ara frena't, descansa, pensa, equivoca't, prova diferents combinacions amb els nombres que et queden i així trobaràs la resposta. Com veig que us ha agradat aquest repte, us proposo una altra quadrícula. Els següents nombres són el 9, el 18, el 67, el 54, el 93, el 43, el 63, el 45 i el 36. I el resultat final ha de ser el nombre 146. Si esteu preparats, poseu pausa ja en aquesta visualització per tal de començar. Endavant! En aquest repte no us diré la resposta. Si heu sigut capaços de resoldre'l, podeu posar la solució a sota els comentaris o bé si us ha agradat o no. Així doncs, ens veiem en el següent vídeo.